Benvinguts a un nou vídeo tutorial de Dalvives Digital Plus. En aquest vídeo veurem el registre i accés del docent a Dalvives Digital Plus. En primer lloc, s'accedeix a www.dalvivesdigitalplus.com. Si ja t'has registrat en aquesta pàgina, pots iniciar sessió amb el compte de Dalvives Digital, Microsoft o Google. En cas contrari, fes clic a Registra-t'hi aquí. A la finestra emergent apareix el procés de registre a través de POL. Fes clic a Docent per a continuar el procés de registre. Després, pots continuar el registre amb l'usuari de Google o amb el de Microsoft. Si el registre es realitza amb un compte de correu, escriu l'email i fes clic a la fletxa de Continuar. A la següent pantalla, introdueix el codi de validació rebut a l'email i fes clic a Continuar. Una vegada introduït aquest codi, escriu una contrasenya segura que tingui un símbol, una majúscula, una minúscula i un número. Podràs modificar-la quan vulguis al perfil d'usuari. Després, accepta les condicions de privacitat i tractament de dades i fes clic a la fletxa de Continuar. A continuació, omple el formulari amb les teves dades de nom i cognoms, completa el teu perfil seleccionant el codi postal o el nom del centre educatiu, el curs, el nivell i les assignatures. Després, fes clic a la fletxa de Continuar. Finalment, cal que activis la llicència del llibre digital corresponent. Recorda que, a secundària, la llicència màster inclou la versió digital de la matèria per a tots els cursos de l'etapa. Després d'introduir el codi del llibre, fes clic a Activar. Ara ja pots veure el llibre associat a aquesta llicència, comprovar que és correcte i fer clic a Continuar. Una vegada finalitzat aquest procés, ja apareixerà la interfície inicial de la plataforma Dalvives Digital Plus amb les dues opcions per a treballar. Crea la classe i afegeix un codi. Fins al següent tutorial.